¿Para dónde van ahora? ¿Para allá o para acá? Ahora van a subir. Arriba. No, ¿aquí estamos bien o no? Aquí ahora de momento sí, pero aquí, ¿vale? De momento. Aquí, aquí. Estaba muy Bueno, se le dan un tiro y la arreglan la pierna. La arreglan del todo, la estropean del todo, la arreglan del todo. Ja també n'hi ha. Aquest és un partit i aquell és un partit. Però aquest deu tenir una altra categoria. Aquest ja, i aquest ja. N'hi ha un de molt. És un de molt. Cabràs per rebre una descarga. Déu-ho! Compte! Carregat! Alceu-vos! Vinga, el teu! Oh! Molt bé. Mantenir la posició que m'enredea. Informació! Una cosa, aquí no us voleu perquè ara pujaràs per aquí. Que venen del pati, ara ve l'altre piti. Javier, L'altre senyor que venen per aquí, No, sí. cuerpo no, ¿eh?